El primer que cal per fer un vídeo de mestres clars és tenir una bona idea i seleccionar amb cura quins continguts explicarem en el temps recomanat per a un vídeo, que és al voltant de 5 minuts. Un cop tenim clara la idea, cal que escollim una tipologia per al vídeo, d'entre les descrites al document d'instruccions. La primera tipologia és la gravació de veu combinada amb imatges relacionades. En el segon tipus, es tracta d'enregistrar la veu mentre parlem i en vídeo l'acció que ocorre a la pantalla de l'ordinador, com per exemple el que escrivim a la pissarra electrònica. Un altre exemple pot ser també enregistrar els nostres comentaris mentre expliquem un gràfic o pàgina web. En la tercera tipologia es tracta d'enregistrar la classe que imparteix el professor mitjançant un programari específic, com per exemple Panopto. Tot seguit, elaborarem un guió que ens servirà de pauta per generar el vídeo. Per exemple, per fer aquest vídeo que estàs veient, hem utilitzat un processador de textos amb una taula, on a la columna de l'esquerra hem dibuixat una idea o esbós de cada pas, i a la de la dreta pots veure que hi ha una breu descripció i la locució que acompanya cada pas. Un cop generat aquest guió, crearem els elements descrits a la guia d'estil. Per exemple, en aquest vídeo hem utilitzat un títol general, un títol específic i uns títols de crèdit. Per a usuaris avançats, disposeu també d'elements addicionals, com la mosca, els cairons i els subtítols. Tots ells en format PSD, que podreu editar en Photoshop o bé en GIMP. El següent pas serà editar el vídeo i per això us recomanem utilitzar el Windows Movie Maker. Imaginem que hem realitzat una captura de la electrònica. El que farem serà importar aquesta captura de pantalla a Windows Movie Maker, junt amb els elements que hem creat en el pas anterior. Ho editarem i ho ordenarem dins la línia de temps, segons l'ordre corresponent. Primer el títol general, després el títol específic, tot seguit el propi contingut del vídeo i, finalment, els títols de crèdit. Un cop tinguem editats tots els elements en l'ordre corresponent, ja serà el moment d'exportar-lo. Cal penjar el vídeo a la plataforma oberta que es desitgi. Us suggerim YouTube o Vimeo. I immediatament donar-ho a conèixer al bloc del projecte Mestres Class. Tot aquest procés el trobarem descrit en detall en la guia d'instruccions que us proporcionem.